Hola, bones. En aquest vídeo us ensenyaré a fer l'exercici 3 de quadrilàters. Com bé sabeu, els punts d'un quadrilàter estan col·locats d'aquesta manera: A, B, C i D, és a dir, estan en sentit antihorari. Quedeu-vos amb això perquè així entendrem com estan col·locats les dades que ens donen. L'exercici ens dona 4 dades. El primer és que la recta AC, que com heu vist seria la diagonal, fa 54 mil·límetres. I de, bum, això seria C. Val? Això seria la nostra diagonal. Després ens diu que els angles oposats a AC, és a dir, si la diagonal més la tenim així, perquè és una diagonal, els angles oposats a AC, és a dir, l'angle que hi haurà en aquest costat i en aquest costat, són 45 i 30. És a dir, el punt D, que estarà per aquí, el punt B, que estarà per aquí, tindrà un angle de 45 o 30, és el que nosaltres vulguem, i el D tindrà l'altre, el 45 o 30. ¿Vale? Guai. Com col·locam els angles? Pues molt fàcil. Arcapàs, o sigui, és tan simple com fer un arcapàs. Per fer un arcapàs, què hem de fer? Vale, elegirem per començar l'angle de 45. I posam en aquesta recta, posam l'angle de 45. Val? I fem una recta, una recta amb aquest àngul. Vale, des d'aquí, recta en 45 graus. Ara el que fem és una mediatriu del nostre segment, vale? I una perpendicular a la recta que hem fet abans de 45 graus, vale? Per el punt A. Aquest punt d'aquí on se creuen és el centre de la nostra circumferència, a la qual qualsevol punt d'aquesta circumferència, si l'uníssim amb A i en C, tindria 45 graus. Vale? Així que el que farem ara és, què ens diu més? Que el costat BC, o sigui, el costat d'aquí, la recta que va des d'aquí fins a B, fa 42 mil·límetres. Per tant, què farem? Agafarem i fem. Una volta això podeu fer més compàs, vale? Però jo ho faré així. Des de C, el que faré serà posar els 42 mil·límetres. Vale? I ara el que faig és, vos això, l'ho dit, ho fareu amb el compàs, vale? Imagineu-vos que aquí és on fiqueu l'agulla i aquí això és el llapis i aquí on mos té la circunferència tenim el nostre punt D. Així que vamos. D ho juntam amb A, vale? I ja tenim aquí dos costats del nostre quadrilàter, vale? Recordeu que aquest d'aquí és la diagonal. El posaré diferent perquè se vegi bé. Vale? Així veus que és la diagonal. Guai. Ara llevaré tot aquest truc que hem fet d'aquí enmig perquè no vos lieu. Pum, i au. Ja veus, això és el que ens queda, la nostra diagonal i els dos costats. Ara trobarem l'altre, que és el punt D, aquest és B. Per què? Perquè està a la dreta de A. Vale? Pum, pum. També podríeu fer si A, B, C, D, però no és tan típic. Lo normal és sentit antihorari, vale? Recordeu-ho. No influeix en res, però bueno. Ara hem de trobar l'altre, per el mateix arcapàs. Angle en aquest cas són 30 graus, que és l'altra dada que ens dona. Vale? Mierda. Ara sí, angle de 30 graus. Fem una recta des de A amb aquest angle i una perpendicular a aquesta recta que acabem de fer en l'angle de 30 passant per punt A.
Ara mediatriu en el nostre costat AC, bueno, en la nostra diagonal AC, i aquí mos té, això és el centre de la nostra circunferència, de la qual, bueno, com us he dit, qualsevol punt, en aquest cas, qualsevol punt d'aquesta circunferència el que fa ens forma un angle de 30 graus amb AC, o sigui, un tècim, i agafam l'altra dada que ens dona, la quarta ja, que és que el costat AD fa 37 mil·límetres, i agafam compàs des d'aquí, 37 mil·límetres, vale? Això seria D. I on mos té, en la circunferència, tenim el punt D. Au, i d'ajuntam D amb C, i ja tenim aquí el nostre quadrilàter. No és molt guapo, sincerament, és un poc feo, però bueno.